L'Ajuntament de Vila ha presentat el seu programa d'actes per commemorar el 25M en el Casal de la Dona amb la presència del comissari de la policia, Manuel Hernández, i Ángeles Gallardo, responsable de la unitat de dones maltractades de la policia local de Vila. Segons el comissari, la policia protegeix ara mateix 160 dones en el municipi de Vila que han estat víctimes de la violència de gènere. Això sí, respecte a l'any passat, han baixat les denúncies per agressió sexual i s'han incrementat les de mals tractaments. De fet, la unitat de dones maltractades de la policia local ha rebut des de gener fins ara 119 avisos per mals tractaments, 45 més que l'any passat i 32 els han arribat per part de testimonis no relacionats amb el cas. Des dels dos cossos policials atribueixen a aquesta col·laboració ciutadana una major conscienciació i sensibilització per part de víctimes i de tota la societat. Hay una mayor conciencia de que estamos siendo capaces de crear un espacio adecuado para la denuncia y de que las personas, bueno, pues consideran que las instituciones les podemos dar respuestas a sus problemas. La ayuda de las personas ajenas a esa relación que detectan una situación de violencia de género para nosotros es importante porque ese conocimiento nos permite actuar de forma directa. S'ha de dir que les mesures de protecció a les víctimes de violència masclista duren els temps que estan en vigor les mesures judicials, però que en casos concrets en què es detecti una alta probabilitat de que es repeteixi una agressió, es continua fent un seguiment del cas fins que la unitat policial de dones maltractades considera que el cas ja està inactiu. Per qualsevol cosa, les dones poden trucar al 016. Aquest és el telèfon d'atenció a les víctimes de violència de gènere, és gratuït i no deixa cap rastre a la factura.